l'Ajuntament d'Oliva, a través de totes les seues delegacions, ens hem coordinat per a poder iniciar i posar en marxa els mecanismes per a que les activitats de la nostra ciutat puguen ja tornar a obrir les seues persianes i poder oferir aquests serveis tan necessaris a la nostra ciutat. L'Ajuntament d'Oliva també ha oferit mecanismes de compensació econòmica per a disminuir la càrrega fiscal que han tingut que suportar o tenien que suportar les nostres activitats comercials. Des del Departament de Turisme s'està intentant actuar de la manera més ràpida possible per a que l'hostaleria pugui obrir les terrasses i els bars el més ràpid. Què estem fent? Ampliació de terrasses, informació diària i actualitzada de com està el BOE, com està el sistema sanitari, per a que tots estiguin informats i puguen d'una manera viable poder treballar en qualsevol moment a partir de la primera fase de la desescalada.